En els 66 ja veiem que la muntanya està a punt de, per aplanar-se de cases. Hi ha l'urbanització feta, hi ha les carreteres, hi ha els accessos, en fi, o sigui, és el que passava a la Costa Brava en general, per tot arreu. Allò va créixer molt de pressa, l'evolució era constant, i esclar, l'Estartit tampoc es va escapar d'això. Aquí tenim una bonica fotografia feta des del moll, que es veu exactament com era el poble 1966. Una altra imatge, doncs, de més a prop, de les barques, de l'aigua, una mica de la platja, es veu. Aquest canot és d'en Parera, és el Santa Rosa d'en Parera. Era parent d'en Coll, d'en Pere Coll, de Pals. I bé, una altra imatge des de la muntanya, des del cap de la barra, que es veu l'altra muntanya que hi ha, de mica en mica va quedant esquitxada de cases. Aquestes vistes que feia la gent, o sigui, les postals aquestes que s'escrivien en català, era moda escriure en català mal escrit, bueno, ja estava bé. Una bonica fotografia del que era el poble. I aquesta és impressionant, és una fotografia preciosa. Es veu exactament tota en fi, tot el moll, el far, en fi, les primeres passarel·les que hi havia del Club Nàutic. Cada vegada n'hi haurien més, eh? O sigui, això ja era el començament de tot. El Club Nàutic ja es havia instal·lat a l'edifici que feia en Joan Fuster el moll. L'edifici que hi havia a sota, al cap de la barra, doncs ja el Club Nàutic ja ho va agafar per posar-hi les oficines i tot el que feia, en fi. Aquí veiem una foto ja encara en blanc i negre que hi ha en Bernat amb una barca i en Pons amb una altra. En Pons està al cim de la barca d'en Bernat, amb la tramuntana, i en Bernat no sé què hi feien. Ara, una altra foto, des del cap de la barra. La foradada travessada per un fora borda. No, això ja no eren aquelles barques dels pescadors. Ja començava a haver-hi embarcacions de sons potents, en fi, amb motors ja amb unes prestacions elevades, amb molts de cavalls, que gastava molta benzina, evidentment. I aquí tenim el Miramar, Hotel Miramar. Aquest hotel el va fer en Josep Trill. Això havia estat el xalet antic de Can Boada. I aquí unes fotos d'un càmping amb uns mobles de l'època. Eren postals que hi posaven diverses fotografies i mira, els venien així, els venien, sobretot en els càmpings. Una altra fotografia del moll. Sempre es agafava el mateix, no? Recamaure, uns palos, unes barques, el moll. Aquí veiem en Bou que es passeja per al costat del moll. En Bou treballava al Club Nàutic, amb una de les primeres passarel·les que hi havia, com hem dit. I aquest també es passeja, més o menys per allà mateix, però clar, aquest ja suposo que és un turista, no sé. I allà al fons veiem el que deia l'edifici que feia en Joan Fuster, que de moment tenia la primera planta construïda, que és la que varen adequar per les coses del Club Nàutic, no? Aquí tenim la Pineda del Conde amb la caseta del Conde. Això va desaparèixer tot després. Era una pena, però bueno. I aquí ja som a la tardor. Ha plogut. Els carrers han quedat molls. Carrer Santana. I tindrem d'esperar, doncs, el proper hivern. Aquesta ja és una filmació del començament d'hivern del moll. És una filmació que es va fer arribar en Joan Ferrer de la Casa Nova. Els pobles de pescadors, els pobles de la Costa Brava, a l'hivern quedaven així, no? Quedaven tristos, tristons. S'havia acabat el soroll de l'estiu, s'havien acabat els turistes, s'havia acabat els autos, s'havia acabat les freses, s'havia acabat
les embarcacions que feien excursions, en fi, tot això, no? I llavors restava això. Mira, aquí veiem un que boga amb una barca, i aquest és el pare d'en Joan, aquest era en Josep Ferrer, amb un dels seus nets, que van a mirar les barques del moll. Les barques del moll era algú que agradava a tots els nens. Jo em penso que els agradava perquè veien que les barques es anaven movent sense que ningú els toqués. I aquí tenim una parella que remena el motor de la barca, em penso que el que remena és en Joan d'en Crestes, que mira si, doncs, si tot funciona, no? Si l'eixida de l'aigua doncs surt tal com Déu mare. I ara hi ha una barca que se'n va, posa el timó, posa l'arjau, que se'n va, doncs, no sabem on, a fer un vol, a fer de passeig. La barca que se'n va cap a qui sap on. Bueno, potser se'n va a pescar, no ho sé. I trico-traco, mira, a poc, sense presses. Aquí tenim l'Amadeu, que porta el timó d'una barca, també. L'Amadeu d'Empunya. I que es troba, en aquesta barca es troba amb una altra. En fi, esclar, aquesta era una escena diària, no? Es trobaven les barques, es deien alguna cosa, se saludaven, feien una mica de brometa, i bueno, i llavors un deia, on vas tu? Jo vaig cap aquí, doncs jo cap allà. I si eren pescadors, se solien enredar. Aquí veiem el que havia quedat de la bleda, després del moll. I la muntanya al cap de la barra hi ha molt força plena de cases. En canvi, aquesta de Rocamaura encara no. Però ja vindrien, ja vindrien. En Met d'Empunya, o sigui, en Jaume Pagès, desempescant unes xarxes, peixos. O sigui, era l'hivern, es posaven aquests pantalons de plàstic per no mullar-se els seus, ja que a l'hivern, o sigui, no és que fes molt fred, feia fred, però sempre a la costa fa menys fred que a l'interior. Però, bueno, et tens de protegir com a mínim, no? Els pantalons i la roba que pot ser que pot quedar molla s'ha de protegir. Aquí hem vist que han agafat força peix, han agafat una bona pescada, i aquest és en Miquel Garriga, Miquel de l'Estrella. Aquest també, noi, aquest arriba, arregla les coses, ha anat a pescar, també porta els pantalons aquells, i ha agafat un parell de congres ben macos i força peix, i tira aigua a sobre, neteja el peix. I aquest és en Joan d'en Crestes, que també li deien en Perots. Tots tiren, o sigui, llencen el peix a dins d'uns cistells. D'aquesta manera, si queda aigua, doncs ja llisca i ja se'n va, no? I aquest és en Joan d'en Crestes, en Joan Prats, que fa la mateixa feina. Posen molt bé els peixos no poden ser malmenats, perquè com millor aspecte, millor preu, no? I bé, aquesta és la feina, la rutina, la rutina dels pescadors, doncs cada dia, doncs com tornaven de calar, doncs mira, tenien de fer això, enllestir les coses, posar el peix que tingués bon aspecte, i aquí veiem un gavià, que mira que es refresca el traseu. I una escena ben curiosa d'una espècie de subhasta que es feia a l'Estartit. O sigui, no s'agafava grans quantitats de peix, però mira, es feia de tant en una subhasta. Aquí veiem Martí Marquès, a darrere hi havia en Francisco Prats, aquest sembla que és en Jaume Comas. En fi, tots són gent del poble. Hi ha en Jordi Burgués aquí amb el cigarro a la boca. També veiem Marcelino d'Ibert, en fi, i aquesta senyora, doncs, amb les balances que, bueno, que va fent la seva feina, no? I ara aquí, un catamaran, que se'n va fer el vol, sense vela, evidentment, amb el motor, i tornem a veure, en Met d'Empunya. Jo suposo que això és una continuació de la filmació d'abans, que continuen desempescant,
Aquestes feines eren peixudes, aquestes feines es tenien de fer entre dos o tres. Un sol no hagués fet res, un sol hagués tingut de plegar. I bueno, ha agafat força peix, és maco veure això. I aquestes escenes, evidentment, ja s'han perdut, ja no hi són, ja no tornaran, s'ha acabat això. I ara veiem a Miquel Artigas, que està ja arreplegant una xarxa, i els altres dos darrere amb el carretó l'estan carregant. Aquesta xarxa ja deu ser eixuta, són les xarxes que han llevat i que se tenen de posar a secar. Clar, les xarxes eren de cotó i si no s'eixugaven, doncs malament rai, no? I ja veiem, ara hem saltat i ens ensenyen doncs unes vistes del Tartín i els Reis, els patges dels Reis. El mes de gener, això està tot una mica barrejat, és el mateix any però barrejat, no? Els patges dels Reis que van pel carrer Santana i arriben a la plaça i ara es dirigiran cap a Cala Salmit a Vivernos, Can Pere d'en Planes, aquí mateix, que hi han posat una trona, un tro, i s'instal·len aquí, o sigui, fan una mica de comèdia. Això agradava molt als nens. Els nens anaven a portar la carta als Reis i els hi donaven quatre caramelets i bueno, era una festa molt maca, molt maca, era agradable, era una cosa entranyable. Aquí veiem en Narcís Puig, en Joan Massaguer, clar, la gent de l'Estartit, també en Salines, hem vist en Salines amb la gorra. Salines era el policia municipal, el que dirigia l'història. I aquí veiem els tres patges que, a dir veritat, eren força lletjos. O sigui, a mi no m'estranya que hi havia mainada, si sí, eren molt petits, que quan els veien de prop els posaven a plorar amb despero. Els hi feien por, els hi feien por, els hi feien basarda, aquests senyors amb aquests... Esclar, és que eren... No semblava gent. Aquesta nena mateix no li fa cap gràcia, no ho veia gens clar, aquesta nena. Aquí hi ha la Benita i la Mercè, Pasqual, que s'ho veien, aquest... I el rei negre, bueno, el patge negre és que fa por, no... I aquí hi ha la senyora Noé, amb una de les nenes. I ara veiem el Palmons. Diumenge de Rams, diumenge abans de la Setmana Santa, i l'església, la plaça de l'església, i la festa dels Rams, no? Del Palmons. El rector d'aquells moments era mossèn Miquel Llagostera. Aquest és un dels nets del que està filmant, que és en Joan Ferrer, de la Casa Nova. Clar, les filmacions són sense àudio, per això, bueno, jo he pensat, mira, digues alguna cosa, oriento una mica la gent, no? I aquí veiem, mossèn Miquel els hi feia fer una espècie de petita processó, era donar la volta a la plaça, Això era la plaça, aquell portal gros era el que tancaven a l'auto de línia, a la plaça. Aquí veiem la cafeteria Alba, bueno, tal com era, doncs, el 1966, la plaça de l'Església, no? La gent, o sigui, s'ha fet l'ofici i llavors, a la sortida de l'ofici, doncs, per beneir els palmons, doncs, es té de fer aquesta mena de història, aquesta mena de volta, llavors se beneeix i tot queda la mar de bé, no? Veiem, tal com era la plaça de l'Església, ha canviat totalment. La gent que ho vegi d'aquí un temps veurà una cosa totalment desconeguda, això. I ara veiem un dels que anaven a cercar coral a sota l'Alameda, que tindrà d'ajudar en Pere d'en Crestes, que li ha passat quelcom. O sigui, els pescadors d'aquí de vegades se'ls enganxava a un nans, a un viver, el que fos, i no la podien treure, no la podien llevar. Llavors necessitaven l'auxili d'una d'aquestes persones. Veiem que s'ho posa tot bé, que s'ho posa tot en correcte, i el llança l'aigua per anar a desencallar, diguem, perquè en Pere pugui llevar. I aquí, mentrestant, s'entretén pescant serrans. Uita'l. Llavors li diuen, ah, potser no sabem bé, a veure, l'ensenyem-ho bé, que
i bueno, fan una mica de comèdia perquè es vegi bé. Sembla que ja s'ha enllestit el problema. Puja altra vegada a bordo i Pere Mir lleva el volantí, a veure, ens anem acabant. No, doncs cap a l'aigua altre cop. Bueno, ara veiem el motor, el campion. Aquests motors eren molt fiables, o sigui, eren motors lents, però amb molta fiabilitat. I ara s'encaminen cap a les medes. Ara són a la meda, faran una mica de volta a la meda, així es podrem filmar-ho. Aquell bussejador s'ha tornat a tirar sota l'aigua i el senyor Cabuset ens regala unes imatges refrescants del que li agradava a ell. El senyor Cabuset li agradava molt els barcos de vela, els velers, els petits velers, i prendre part doncs, a les petites competicions, regates, exhibicions, tot el que es feia. No? La gent, sobretot la gent estrangera, i que els agradava doncs, aquest món, doncs mira, venia aquí a l'estiu i es dedicaven a això. No? Aquí veiem una vela blava i ja està, i el senyor Cabuset doncs gaudia de tot això. No? Ara veiem una mica de temporal, mar grossa, temporal ben bé no, però mar força grossa, agafat des de la casa del senyor Cabuset, això, que la té a la muntanya. I per últim, una mica de visió de lo que era l'acompanyament a la imatge de la Verge del Carme pel dia del Carme a l'Estartit. Feia aquesta espècie de processó nàutica, s'agafava una barca de nina, s'arreglava una mica i s'hi posava la imatge de la Verge i tothom l'anava a acompanyar. Hi havia moltes barques que hi anaven i era aquesta.